tots i totes. Avui porto el tutorial sobre Educaplay i aquest està relacionat amb una activitat per fer paraules encreuades, d'acord? Aquesta és la pantalla principal en la que cliquem al botó de començar per poder ja començar amb l'activitat interactiva. Què veiem aquí? Veiem dos apartats. A l'esquerra, l'activitat en la que apareixen les paraules que trobem en vertical i en horitzontal, i a l'altre costat l'apartat va relacionat amb la informació que ens ajudarà a saber quina és la paraula que hem de descobrir. Dins d'aquest apartat tenim pista lletra i pista paraula. Què significa això? Això significa que si jo entre a una de les paraules que he de descobrir i no la tinc molt clara, puc demanar una pista, per exemple, en aquest cas, de la lletra. M'apareix la L. Però, si us fixeu en la puntuació, he perdut 3 punts. Si li dono la pista a la paraula, el que farà és que aquí apareixerà tota la paraula i perdré 10 punts. Jo vos recomano que no cliqueu a pista paraula, que intenteu fer aquesta activitat sense mirar el Genially i quan la feu tota i si us ha quedat alguna paraula que no teniu molt clara, ja podeu consultar el Genially, però no li doneu a pista paraula. L'important és que reviseu la informació i quan ho tingueu clara, que la poseu aquí en les paraules encreuades. Val? Quan acabeu l'activitat, li doneu a comprovar i sabeu que el vostre resultat apareixerà aquí a la dreta. Val? Si veieu que la puntuació ha sigut molt baixeta i voleu tornar a fer-lo, el podeu tornar a fer. D'acord? Espero que us agrade. Adeu!